Obrim plana esportiva i, Albert, comencem parlant de futbol i del Mollet, de Primera Catalana. Mollet, perquè tenim moltes coses a explicar referents a aquest conjunt. Per un costat, l'equip d'Arnau Basaganya té un altre partit important aquest diumenge a casa. A partir de les 12 del migdia rebrà el municipal dels germans Gonzalo Bascanó. Els molletans i els gironins ocupen les dues últimes places del grup 1 de Primera Catalana i només els separa un punt. Per tant, es tracta d'un partit clau pels dos equips per remuntar llocs a la taula i evitar el descens a Segona Catalana a finals de temporada. La trajectòria dels dos equips és molt semblant. Els molletans només han sumat dos punts dels darrers 15 disputats, però la trajectòria del Bascanó no és més bona, amb un punt dels últims 18 jugats. El Mollet, amb només 7 gols a favor, té el pitjor atac del grup, mentre que el Bascanó, amb 28 gols en contra, té la pitjor defensa. Bueno, a veure, per nosaltres tots els partits són final perquè la situació de l'equip pues, és la que és, no? Estem intentant canviar la dinàmica el abans possible, però no, no és una final. Per mi és un partit més perquè bueno, tots són molt importants, no és que un sigui decisiu, sinó que bueno, tots els que estem jugant fins ara i els que ens queden pues, són molt importants. És un bon equip, està treballat, té molt bons jugadors i bueno, pues, d'aquest partit esperem que sigui molt dur, amb molts duels, un partit molt treballat pels dos equips, però que, bueno, que esperem que aquest cap de setmana sí que aconseguim els tres punts.